L'Ajuntament proposa a la ciutadania viure una experiència cinematogràfica amb diverses activitats relacionades amb el cine, a set de cinema, aquest dissabte a la plaça Vella, i les 12 hores fantàstiques de cinema de terror el següent cap de setmana al Cinema Catalunya. Així, aquest dissabte, dia 15, entre les 10 del matí i les 8 del vespre, hi haurà tot un seguit d'activitats a la plaça Vella per fer més popular el món del cinema d'una forma amena i lúdica. Set de Cinema neix amb la vocació de renovar la tradicional Setmana del Cinema, que en aquesta tercera edició inclou les 12 hores de cinema fantàstic, una marató de cinema de terror a la sala municipal dissabte, dia 22. Paral·lelament, a partir d'aquest dijous, els Amics de les Arts acullen una exposició de pintures i reproduccions de cartells de cinema fantàstic. Són obres d'artistes com Marian García, Marta Palmero, Octavi Intente i Cristina Borovia, entre d'altres. La mostra ha estat impulsada pel Cinema Catalunya i per dos dels promotors de les 12 hores, Jaume Ferrer i Marc Girona. A Set de Cinema es podrà experimentar amb sessions de maquillatge en directe, veure diferents projeccions en pantalla gegant o com es viu un procés d'un càsting. Tot plegat amenitzat amb les performances de la companyia local Les Pissanes. Pel que fa a les 12 hores de cinema fantàstic, es farà el pròxim dissabte, dia 22, una marató de 6 pel·lícules de terror. La jornada arrencarà a 11:45 del migdia amb la projecció de tot un clàssic, els Goonies. També comptarà amb d'altres títols icònics com El resplendor de Stanley Kubrick o del film de Ridley Scott, Alien el octavo pasajero, entre d'altres clàssics que es barrejaran amb sorpreses, festes i regals. L'abonament per a les 6 pel·lícules costa 24 euros que ja es poden comprar a la pàgina web del Cinema Catalunya. Totes les activitats estan organitzades per Terrassa City of Film amb el suport de diversos serveis i equipaments municipals.